Gerard, últim partit d'aquesta Hockey Lliga, amb un partit que ha tingut dues cares. La primera part molt bona, amb un equip titular totalment de la casa, de Vic, i una segona part que s'ha anat a... Bueno, es notava que era un partit que l'atenció donava al partit de que tingués cap dels dos equips una gran cosa, no? Ha estat un partit que tots dos tenien la feina feta, des durant l'any. Com tu dius, el nostre equip inicial han set 5 jugadors fets a la casa, que bueno, per mi a nivell d'entrador això no plou d'orgull. I després, sí, el partit, primera part nosaltres hem tingut la sort de cara, que les hem encertat, sobretot a les contres, i la segona part ha estat al revés. Podria haver estat diferent, sí, va ser, hi ha hagut una jugada, pues, que potser el fet de jugar ells a casa els ha donat aquest punt, no? Fent una falta hem passat un penal i amb dos gols en 10 segons s'han ficat a dintre. És això, la segona part ells han tret petroli d'una jugada tonta i han començat a fer el 2-3 fins al 4-4, no? Sí, però ja et dic, és fruit d'una temporada molt llarga, d'una temporada que l'equip ha tingut molts alts i baixos, d'uns jugadors que anem fent un esforç mental pues, molt dur durant tota la segona volta, i vale, aquest petit detall però ha fet que el partit avui canviés. Jo penso que agrair a tots els jugadors l'esforç que jo com a entrenador m'han donat a nivell d'entrenament, a nivell de partits, i estar molt contents pues, que d'una situació límit pues, hem acabat amb la Copa de la Fers, que també tindrem l'opció de jugar. Sí, sí, ha estat una segona bona volta, magnífica, exceptuant els dos últims partits, que ja la gent, una vegada, l'objectiu de la Fers s'ha relaxat ja, no tot? Bueno, hi ha moltes coses. Avui hem fet l'últim partit, jo penso que a partir d'ara ens hem de sentar i la gent ha de valorar què ha passat, què s'ha acertat, què no ha sortit bé, i aquestes coses que a nivell tècnic pues, el club ha de valorar. No? Els dos últims partits no han tret el resultat positiu, però jo penso que no em quedaria amb aquests dos partits, em quedaria amb la gran segona volta que l'equip ha fet. No? Sí, doncs en Gerard, moltes felicitats, moltes gràcies per aquesta segona volta que has donat a tota l'afició de Rocató Patrí. Moltes gràcies.